Des d'ahir a 5:45 del matí hem acompanyat el mossèn Josep i hem fet una mica el que ell ens va manar. El que ens va demanar és tot el que esteu veient. Però hi ha un seguit de persones, institucions, que han treballat amb ell i que no volen marxar sense acomiadar-se. Parlem de tu, Josep, però no pas amb pena, senzillament parlem de tu, de com ens vas deixar, del sofriment lentíssim que va anar morfonent-te, de les teves coses parlem i també dels teus gustos, del que estimaves i el que no estimaves, del que feies i deies i senties. De tu parlem. Però no pas amb pena. I a poc esdevindràs tan nostre que no caldrà ni que parlem de tu per recordar-te. A poc seràs un gest, un mot, un gust, una mirada que flueix sense dir-lo ni pensar-ho. La CUDA, institució a la qual havia treballat mossèn Josep, pot pujar, si us plau.